Armiñana se n'ha anat per a sempre, de les Falles? Armiñana és un tipus tan conseqüent o tan seriós, pense, encara que tots li diguen que si està sonat, que si tal, que ningú entén que se'n gaste. Els diners ell diu que van i venen. Armiñana no se n'ha anat mai de les Falles, ni se n'anirà. Armiñana és faller des que tenia 6 anys, o des que va néixer. En Trinitat, Salvador Trinitarios, en Moliner i Alboraya, i ha col·laborat en l'Antiga en els seus moments d'especial, en Convento, en Cuba, Buenos Aires, en moltes, ficant-ne, treballant, agradant-li el taller. Armiñana porta el taller de l'artista faller, el taller dels monuments en la sang. Jo crec que si no haguera sigut altra cosa o tinguera mans per fer, seria artista faller. És el que més li agrada. Per això respecta l'artista i per això s'esgasta. Ni per molestar els demés, sinó per donar-li un gran monument a la ciutat, a València, que també és un apassionat de la seva terra, i als artistes fallers. No n'hi ha ningú que respecte més a un artista, i això t'ho puc garantir jo, en molts anys, més que Juan Armiñana. I això m'ho ha ensenyat ell. A respectar els artistes, a entendre un poc de falles i a que altres artistes no mos enganyen, que també n'hi ha especialistes. T'ha decebut molta gent? T'han decepcionat molta gent? M'ha decepcionat molta gent, sí. Sí, m'ha decepcionat gent. Però, vamos, això pel temps passa i totes les malalties, si estan ben tratades, curen. I normalment lo roïn se t'olvida. Jo preferís quedar-me en lo bo. Però molta gent sí que m'ha defraudat un poc, però bueno, també ho porta l'estar en Candelero, no? I a mi m'agrada estar en Candelero. Sempre, a més. No, bueno, gusta la llenya? No, m'agrada treballar, m'agrada opinar i m'agrada estar, evidentment, si no, no estaria ni opinaria ni defendria el que defenc. Sempre? Defens? Sempre defenc i sempre dic el que pense, manca li pesa a algú. I altres, pues, mos espoleixen perquè diguem el que ells no s'atreveixen a dir, que també se sol donar. Creus que Nou Campanar guanya en tranquil·litat ara, en Julio Torras? És a dir, que potser n'hi havia certa animadversió a Juan Armiñana i que Julio Torras pot pacificar, o el tàndem és el mateix? El tàndem és el mateix, i la comissió és la mateixa, i el trist és que tinguem que arribar a que un projecte com Nou Campanar, pues a lo millor es diluïsca, que esperem que no, esperem que continuem. Este és el projecte de 2009, el que estem veient ara en les nostres pantalles. Este és el projecte del 2009 que s'està fent des del 2007. Hi ha que ser molt xulos, no?, per fer això. És començar 2 anys abans a preparar una falla. No, xulos no, respetuosos en els artistes. O sigui, per Pedro fer un monument, Pedro té la capacitat de fer taller en un any i de fer els monuments falles que feia, i això és en un any era capaç de resoldre'ls. Julio segurament també, però el preciosisme o la perfecció que està treballant Julio, pues a lo millor no li permetia en un any fer aquest monument en la perfecció que està acabant-lo. Però no perquè l'altre no estiguera perfecte, perquè són 2 estils completament diferents. Uno necessita molt més afilar, fer fi, i en els altres, en els que feia Pedro Santa Eulàlia, pues potser no feia falta tant. Però hi havia que tindre molts collons per fer-lo, evidentment tenia que cobrar, igual que Julio, pues sigui capaç de resoldre el monument d'enguany. D'acabar este projecte, com veuen vostès, l'obra de Julio Monterrubio. Se parlava del pressupost del $1.000.000, que ara parlarem de seguida en Julio Torras, per a la falla gran i infantil de Nou Campanar. Estem parlant de les falles de 2009 i ho fem, a més, en la companyia de Julio Torras, el president de Nou Campanar i un poquet la persona encarregada de portar endavant este projecte que veuen vostès a les seues pantalles, i que d'ací no res, perquè estem ja en falles, que diu aquell, Julio. Està equivocat, són 900.000. 900.000? 900.000, exactament igual que l'any passat. No, 900.000 el gran i 48.000 l'infantil. O sigui, 948.000 euros 948.000 entre els dos. Què passarà en Nou Campanar en 2010? Doncs en 2010 farem el que puguem fer,
què passarà en el 2010 o en els demés? Faran el que puguen fer. Segurament, alguns, molts, nosaltres, tindrem que acabar de pagar-lo d'enguany, conforme puguem, perquè ja dic que la situació és la que és i estem com estem, i evidentment els sponsors que esperaves tindre van rebaixant, i això, primer, pagar el que deguem, i a continuació veurem què fem, però no un nou campanar, tots. Però tots, des de la 1, que és el mercat, fins a la 370 i pico, que és la dels honorables. Totes les falles de València. Sí, sí. I continues treballant per les falles, Julio? Continuo treballant per les falles. Jo tinc la sort o la desgràcia de que m'agraden massa. Avui el meu treball ja me permeteix, perquè no treballes, no sé si ho sabies, me permeteix dedicar-li totes les hores a falles, i estic a cavall entre dos falles, que és Nou Campanar, últimament és els 7 anys que estem, i Sant Marcelí, que la meva dona és presidenta, fem el 50enari i també estem tirant una mà a poder resoldre el que puguem, però treballant totes les hores del món. Existeix la passió fallera? Existeix la passió fallera, sí. Sí. I la passió per la gent. O sigui, a mi vull que no me parli ningú de Pedro tal o qual o Masqual, grandíssim artista, 5 projectes, 5 obres mestres, i poc té que demostrar, no? Té que continuar treballant, és molt jove, i bueno, enguany, Julio Monterrubio. Per què aquest canvi, a lo millor, no? És passar del yin al yang. Tens a Pedro, que és més barroco, en línies de caricatura, aquí busques que fas el mateix. El millor és Pedro, per nosaltres. El millor és Pedro, ara anem a canviar d'estil, no? Julio Monterrubio, que és una altra història, i jo crec que farà un treball espectacular. Pese a alguns dels que se senten així, a guanyar. Que se senten així? Sí, que se senten així. No, per alguns dels que se senten així, no, en altres programes, no sé si després venen o no, però en altres programes... En aquests moments jo no he dit... No, jo no dic de tu, jo dic que jo he vist els programes, saps que soc un malalt de so, procuro sentir-ho quasi tot i procuro veure tot el que puc, i els vaig veure opinar i... No, i a mi m'agrada que parlen d'un encara que siga pa bé, pa mal segur. Julio, qui va guanyar la secció especial en les falles de 2009? Nou Campanar. Segon premi. Tinc hasta dubtes, però quasi te diria que Pilar. I tercer? Tercer, comento, però no ho tinc clar. No vols sopar tu en Barratxina en les pròximes setmanes, no? No, si soparem, parlarem, ell opinarà, jo diré, però no tots, evidentment tots. Ara me preguntes, qui guanyarà el de turisme? Pues te diré, pot guanyar-lo o Jordana o pot guanyar-lo Convento. Qui guanyarà el de Ni Gràcia? Pues si no ve la cosa mal, pues el pot guanyar Jordana. Però que no perguen de vista Nou Campanar, que no s'empenyen, perquè és que en això de les falles tot el món s'empenya en encasillar-se i l'encasillar-se és única i exclusivament per defendre els títols i els prèmits, per defendre els diners poc o molts i els prèmits, perquè lo de la Federació d'Especial Ingeni i Gràcia, per què o per què està feta? Per traure i per intentar arrimar el ascua a tu sardina. Los que pagan mucho, esos no saben nada, esos no saben hacer ingenio y gracia. Y entonces el que va de xurat ja no mira, però que no perguen de vista Nou Campanar enguany. Estàs posant polèmic? No, no m'estic ficant polèmic. Tu saps que jo parlo de falles i sóc un apassionat de lo que defenc. Tu m'has preguntat de prèmits i jo t'estic dient qui sí o què és el que pot passar o com. I n'hi ha molta gent que s'empenya. A nosaltres ja ens donaven per morts, veuen que no és aixina, ja estan traient paral·lelismes, no sé, ha eixit la foto... Bueno, doncs això no té res que veure en l'última falla que va fer Julio Monterrubio en Pilar. No té res que veure. No res. Julio, hem acabat l'entrevista, però vull donar-te l'oportunitat de que digues qualsevol cosa que encara no has pogut dir des que eres president i t'avellisca si vols. És a dir, si no t'han preguntat els periodistes, si no has tingut l'oportunitat, siga el que siga, si n'hi ha alguna cosa que tu en aquests moments vols dir com a president de Nou Campanar és la teua. No, els periodistes m'han preguntat tots. Nosaltres han callat, ho pensàrem que era prudent callar. O sigui, jo mai ficaré en terra de xuí
ni artistes ni situacions. La feina la tenen els periodistes, per això ho respetem. Dir, no tinc res que dir, o sigui que tu eres el primer que m'ha quadrat i així estic. I he vingut només que per dir això, que tenim la mateixa il·lusió que teníem fins ara, que enguany tornarem a guanyar, li pese a qui li pese, i que no hem inventat res, que en falles quasi tot està inventat, en diners, torrons. I el que no ho tinga clar, que s'espavile, no n'hi ha altra veritat. Jo t'agraïs moltíssim, de veritat, que la primera entrevista teua ja ha sigut així, al nostre Tot és Festa, que a més saps que portem 3 setmanes en Levant,